La vida és un teatre i nosaltres actors sense text ni guió. La vida és un teatre, sí. La vida és un teatre, nosaltres actors sense text ni guió. Nosaltres actors sense text ni guió. És un musical shakespearià. Llavors, és un musical que combina diferents referents de Shakespeare, sobretot de conceptes que ell treballava, i s'apropen al públic familiar, als nens, i està protagonitzat l'espectacle per 3 bufons que una mica jutgen la vida des de fora, com fan els bufons amb el sentit de l'humor, amb el cant, amb la música, amb la dansa, i van analitzant aquests conceptes i aquestes situacions que van apareixent. Hi havia una vegada 2 amigues molt amigues, la Leòncia i l'Otelina. O l'Otelina i la Leòncia. Tant li fa perquè sempre anaven juntes. Eren les millors amigues que s'han vist mai. Es parla del valor, es parla de l'amor, es parla de la gelosia, del perdó, de la mort, també. Es parlen una mica, és com si fos un recorregut vital, des de que neixes fins que mors, totes les coses que et sacsegen i que et passen al llarg d'una vida humana, i és una mica això, apropar tots aquests conceptes als infants. Castiga, que viu al seu carrer, que sap ballar la melodia. Ha fet una vida estudiosa i no m'encerronarà. I es veu que ja m'ha amagat. Està mentint, s'ho està inventant, una altra amiga s'ha buscat. Vol deixar-me per una altra i ara vivir sempre encantat. Ja no sóc la seva amiga, ha trobat algú millor. Les músiques són un recull d'autors clàssics que al llarg de la història han musicat obres de Shakespeare. I també hi ha uns temes que són de contextualització de l'època de Shakespeare. A la roda de la sort, tot es com gira, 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 gira. De vegades pots guanyar, però també fallar. A la roda de la sort, tot es com gira, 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 gira. De vegades pots guanyar, però també fallar. Ja pretenen llet i de-la sempre estan de pega. Ja que surten però jo no soc d'aquests. I l'espectacle en conjunt recull una miqueta la manera de fer, no? d'Egos Teatre, en aquest cas Egos Petits, en la branca de teatre familiar, amb el sentit de l'humor, amb el joc de paraules, el joc d'aquestes disciplines, no? Sempre barrejades, del cant, la dansa, la interpretació. També aquí afegim altres coses, no? Del món del circ, i també una mica tot el joc escènic que proposem, no? Que parteix de 3 maletes que estan allà penjades, i aleshores a partir d'aquí surt tot un món, que és el món de Shakespeare, però també és el món d'Egos i és el món dels 3 personatges. És un espectacle que és curiós perquè suposo que és pel referent de Shakespeare. Realment connecta molt amb persones de totes les edats. Hem tingut públic tot i que ho enfoquem sobretot a públic entre 5 i 10 anys, hem tingut públic de 2-3 anys que han quedat embadalits amb l'escena, i també públic adult que ha recollit la seva pròpia versió del que passa. Realment són temes que toquen a tothom. Més aviat és quasi generar un motiu de debat i de que grans i petits, després quan marxin a casa, puguin seguir parlant d'aquests temes que han sorgit durant la funció. Sola, sempre trista, m'ha tractat com un rebroc. Sempre sola, sempre trista, ja no em torno a refiar.